Coincidint amb l'Ascensió, Tàrrega viu intensament l'arribada del bon temps amb la Festa Major de maig. Gegants i capgrossos en cercavila van passejar-se per la capital de l'Urgell el passat diumenge dia 12. Un dels actes amb més solera de les festes de maig és la Fira del Coc, que es va organitzar per 16è any consecutiu. El coc de Tàrrega és com es coneix a la ciutat la tradicional i popular coca de recapte. Aquesta menja tradicionalment lligada a les celebracions populars està molt arrelada arreu dels països catalans, però és a les terres de secà com l'Urgell, la Segarra o la Noguera on encara es manté amb força la tradició de menjar coc aprofitant les festes i celebracions locals. La Fira Coc de Tàrrega aplega flequers d'arreu amb la coca de recapte i les seves diferents varietats com a protagonistes. Tant per proximitat com per tradició, són els forners de les Terres de Lleida els protagonistes indiscutibles de la trobada, ensenyant el bo i millor de les seves creacions. Fira Coc 2013 és la 16a edició de la Fira del Coc, però és el 26è aplec del Coc. Fa 26 anys va néixer l'aplec del Coc de la mà de la Coordinadora de Moviments Juvenils aquí a Tàrrega, que en el diumenge de Festa Major oferien aquest producte gastronòmic tan típic de Tàrrega, el coc, o coca de recapte, conegut també com a coca de recapte, tot i que a Tàrrega es diu coc, doncs pels balls de diumenge a la tarda, doncs per guanyar uns diners, per finançar l'entitat. El diumenge a la tarda de la Festa Major de maig van començar a oferir aquesta menja típica per berenar. Esclar, això va ser una iniciativa que va començar a tenir molt d'èxit, any rere any, i quan feia 10 anys que se celebrava l'aplec del Coc, es va pensar des de l'Ajuntament de Tàrrega d'impulsar un certamen firal que donés la rellevància i el protagonisme a aquest producte. El fet de ser un plat molt senzill de preparar i que admet moltes variacions és una de les claus de l'arrelament de la coca de recapte a la cultura popular. Així, tot i que els ingredients són bàsicament els mateixos, cada poble ho treballa diferent. De què està fet? Amb farina, aigua, que hi fiquem més llevat, una miqueta de sal i una miqueta d'oli. Llavors l'estira, nosaltres el fem molt primet, nosaltres fem la base molt primeta, n'hi ha que la fan més doble, nosaltres la fem molt primeta i a partir d'aquí amb escalivat, aubergínia i pebrot, llavors s'hi pot ficar o la llangonissa o l'arengada o tiretes d'anxova, i si no hi ha el de carabassó de coc, que és carabassó, ceba i tonyina, de verduretes. El coc de Tàrrega potser es diferencia una mica més de les altres coques de recapte, de les coques d'escalivada, coques de samfaina, pel fet de que la pasta és la pasta tradicional de pa, però al recapte, tant l'albergínia com el pebrot, es posen en cru, es posen les hortalisses tallades crues. I sobretot també que el coc de Tàrrega més típic és el coc amb arengada salada. També hi ha la variant amb llonganissa, però sobretot el més típic de Tàrrega és amb arengada salada, que propi de les terres interiors, el fet de menjar peix conservat, en aquest cas en sal o curat o en oli, com és el cas, per exemple, de l'arengada. Amb formatge, amb tastet, arengades o anxoves, mil i una varietats per un menjar molt arrelat a la festa i al poble. La coca de recapte és parenta de les pizzas italianes, dels burritos mexicans, del pancake de Ghana o de la pita àrab. Combinen qualsevol cosa i és fàcil de preparar. Rep infinitat de noms arreu dels països catalans, coca de Reus, de Fraga, de Maó, d'Alacant i com a coc de Tàrrega. Rep l'adjectiu de recapte perquè es feia amb la recapta que es feia amb els productes de pagès o amb diferents elements que duien per festa major als forners per fer coques i que tothom pogués menjar de tot per berenar abans del ball. Amb iniciatives com la Fira Coc de Tàrrega, plats tradicionals i populars dels països catalans es mantenen de generació en generació amb tota la seva força.